fer de la contractació pública una eina central per assolir un nou pacte social i ambiental a la ciutat de Barcelona. És a dir, un pacte social, això és el que oferim fent aquesta proposta de contractació pública, que ens permeti generar riquesa de manera transparent, de manera sostenible i poder repartir-la de manera justa en el conjunt de la, en el conjunt de la ciutat.